Aquests grups de roses acumulen un grapat de premis del jurat en la 14a edició del concurs internacional de roses noves de Barcelona fa relativament molt poc temps, el mínim possible, que han estat hibridades. Tot i així, aquest temps és d'entre 8 i 10 anys. Vol dir que perquè hi hagi avui aquí un roser florit, s'ha d'haver començat, els obtentors han començat a treballar l'any 2003, en què han hibridat una flor, han obtingut fruits, han sembrat aquests fruits, aquestes llavors, ha crescut una planta nova que s'ha anat estudiant i si ha estat prou valuosa s'ha presentat aquest concurs. I un cop ha assenyalat el veredicte dels experts, la ciutadania pot votar també quina de les 73 tipologies de roses plantades en aquesta zona del Parc del Roser de Cervantes és la seva preferida. El concurs aplega tant professionals com amants al món de les roses. Pues cada any vinc a veure-ho perquè ens agraden molt les roses i és un aspecte que escoltam, és preciós. I amb totes les amigues pues venim cada any. Em sembla una meravella, una meravella que a Barcelona tinguem aquest jardí per gaudir-lo tot l'any i més ara el mes de maig. Estic meravellada, encantada i agraïda. Aproximadament hi ha entre 20 i 30.000 varietats diferents de roses. Flors de tots colors, menys blau i negre, de totes mides, amb molts pètals, amb pocs pètals, rosers cobresol, rosers enfiladissos, rosers miniatura petits, grans, de tota mida, amb flors monocolors, amb flors bicolors, gespejades, hi ha ja de tot. Durant cinc dies s'organitzen diverses activitats, com la presentació i plantada de la rosa a la Sardana i la Convenció Internacional sobre Roses Indesant, per primera vegada a Barcelona. Tot plegat coincideix amb la primera floració de les roses a la capital catalana, on, per cert, la música també n'és protagonista.